Us heu fixat que davant d'una mateixa situació cadascú de nosaltres responem de manera diferent? Us heu trobat mai que davant d'un mateix fet, ja sigui un fet de caire amable o fins i tot un fet dolorós, cada persona el veu de manera molt diferent? I t'has preguntat el per què? Doncs la responsable de tot plegat és l'actitud. Sí, l'actitud. Sempre hem sentit dir que l'actitud davant la vida ho és tot, i és totalment cert. L'actitud ens marca la manera que tenim d'enfrontar la vida.